Echoing moonlight on to the blue nightmare of your heart. In cozy red rainbow, it's shaking off halos and the memory of our sacred so-and-so. Doncs l'experiència només es pot resumir que ha estat molt, molt, molt positiva. Poder interactuar amb els nois i noies d'Empans ens suposa doncs, una gran satisfacció, realment t'omple de joia i realment doncs, per totes les persones que formem part d'aquests cossos l'experiència ha estat inoblidable. Han tingut una oportunitat immillorable d'estar al costat dels seus herois, que són els bombers, que són els Mossos d'Esquadra, que són les persones que condueixen les ambulàncies, i s'han vist com molt identificats, han disfrutat molt, s'ho han passat molt bé, i per tant s'han vist una mica coprotagonistes amb aquesta felicitat de tots aquests cossos de seguretat. Amb aquesta activitat, amb aquest calendari, amb aquesta projecció social que tindrem, nosaltres creiem i pensem que realment donem un cop de mà que aquestes persones siguin visibles, siguin reconegudes i siguin considerades ciutadans de primera categoria com tothom. Mai havia pensat que l'experiència fos tan gratificant, no? Tant per la part de col·laborar una sèrie de fotògrafos, alguns d'ells amics, com pel fet de treballar amb una sèrie de nens o d'alumnes doncs, que ha sigut increïble. Fui con la local de Manresa y me va a agradar, me va a gustar mucho porque aprendí, no sé, me lo pasé un día bien, pasé una tarde divertida y me gustó mucho. Muy bien, me agrada molt, me agrada molt mullar els bombers, fer sonar la sirena i posar-se els vestits, el gorro aquell i m'agrada molt, hi ha molt simpàtics tots els bombers. Em va agradar molt, ens vam fer fotos i el Nordin va pujar el camió i diu ojalá que os mojáis todos, no? I després doncs, em va agradar molt i ho volia tornar a fer. Pues anava amb els bombers i em va agradar molt. Fer les fotos, pujar al camió, tot.